Y aleshores, ara el que veurem és, en lugar del sintagma nominal así suelto, vamos a coger el sintagma nominal y vamos a observar cómo trabaja en su medio natural, dentro de una frase. ¿Vale? Porque los sintagmas nominales viven dentro de una frase. No los usamos normalmente sueltos. Venen una sèrie d'exercicis per a que pensem. Aquesta foto, la primera que veiem, un pollet i un nen. D'acord? Doncs nosaltres hem d'intentar crear, primer en català, després en castellà, després en anglès i després en la llengua materna de cadascú, que es posarem per grups de llengües, ¿vale? Hem d'intentar crear les màximes oracions possibles que, ¿vale? Venen una sèrie d'exercicis per a que pensem. Aquesta foto, la primera que veiem, un pollet i un nen. D'acord? Doncs nosaltres hem d'intentar crear, primer en català, després en castellà, després en anglès i després en la llengua materna de cadascú, que es posarem per grups de llengües, ¿vale? Hem d'intentar crear les màximes oracions possibles que, ¿vale? Aleshores, bueno, posem un exemple? Sí, mire. Pero tened en cuenta eso, para no andarnos por las ramas. Aquí hay una acción, que es la acción de mirar. Y hay dos personajes. Ahora yo hago la versión en castellano, pero en catalán es lo mismo, Bueno, en catalán tenéis que hacer lo mismo. Hay dos personajes, un pollo y un niño, ¿no? Entonces, tenéis que pensar una frase, por ejemplo, donde explique la frase, pero con lo mínimo, muy sencillita, muy corta, lo mínimo básico. Una frase donde, exacto, ¿qué está pasando? Pero en el sentido, por ejemplo, ¿qué hace una que explique qué hace el pollo? Otra, no digáis todavía. Otra frase podría servir, hablando de lo mismo, pero ¿qué hace el niño? Cambiando lo mínimo, lo que se tenga que cambiar, pero que la frase explique qué hace el niño. Y en la otra podría ser que hubiera una manera de decir qué hacen los dos. Lo mismo, pero que hacen los dos, cambiando alguna cosita de la frase. Entonces, pensáis, ¿cómo lo haríais en catalán? Que al menos salen 3, en castellano también salen 3, en inglés no lo sé, 3 también, ¿vale? Y en otras lenguas maternas, como hacemos otras veces, pues no sabemos, tenemos que pensar, investigar y después nos lo tenemos que contar. El que és molt important és que no siguin frases diferents, és a dir, si vosaltres feu la primera en català, el pollet, el nen i mirar, les 3 frases després les traduïm al castellà, les traduïm a l'anglès i a la llengua materna. O al revés, podeu començar per la llengua que vulgueu. Si voleu començar per castellà i traduir-lo al català i a l'anglès, així. O si voleu començar per anglès o per la que vulgueu, podeu començar. D'acord? Aleshores, començarem per aquesta. Ens posem per grups de 4, ja sabeu els grups de sempre. Ali, què has posat? En quina llengua ho has fet tu? Jo en urdú. En urdú. I com has posat? Quines són? Sí. Quines són les 3 frases? Aquestes me les llegeixes? Que el nen està mirant el pollet està mirant el nen i els dos estan mirant els dos. Català, castellà, anglès i una altra llengua materna. Dog, pollet en anglès. Little chicken. Què? Chicken. Quina frase heu posat en anglès? The chick looks at the boy. El què? The chick looks at the boy. Little chicken looks at the boy. El que aquí en català posem el, la i el llamina posem ese. No hi ha articles? No hi ha anat. No, i posem el verb directe, no canviem el verb. Què vol dir no canviem el verb? No diem mira, tu mires, ell mira. No conjugueu el verb? Ah, molt bé. I hi ha preposicions per dir qui mira qui? O no? Sí. Nu. Sí, I que... Això. Té. Molt bé, ara me l'expliqueu a la pissarra, vale? Com és el Megali? Ui, perdona. Sumilla, digue'm. Que en Megali el verb va després i el noi va davant i el pollet. I el castellà potser ho fa de la mateixa manera o diferent. Quina és la diferència entre la manera de fer-ho el català i la manera de fer-ho el castellà? Lucero. Llegeix la primera i la tercera.
El niño mira el pollo. I el pollo mira el niño. I el pollo mira el I ara, niño. quina diferència veieu entre la manera de fer-ho en català i la manera de fer-ho en castellà? No, ja estan dient per aquí. La A, no? Que hi ha una... Ha sortit allà una què? Què és la A? Què és la A? Què és la A? Ho esteu dient. A més l'article el. No? Aleshores en castellà hem posat la A. Hem posat una preposició. Una preposició davant de qui? Però per... Para saber a quién se dirige. Para saber a quién está mirando. Sí. ¿A quién se refiere? A quién se refiere. Llegeix la primera frase. Celebri Murgui que de Molt bé. Què vol dir? que el chico está mirando el Molt bé. I la segona? el pollito está mirando el chico. Y entonces, yo pregunto, yo no sé Bengali, ¿vale? Mirando eso. Por lo tanto, las palabras no cambian. No. Lo importante es el orden, lo que pones primero. ¿Sí? Si es el pollo el que mira, tienes que poner la palabra que representa pollo lo primero. Sí. Y si es el chico el que está mirando, tienes que poner la palabra que representa el chico la primera. Sí, Es la única manera de distinguirlo, ¿no? a veces. Y el verbo obligatorio al final de todo. Sí. Vale. I el què vol dir? Celeta Murgui. Murgui ¿Para qué se què? pone? Miran o está mirando esto. Es como el presente que está pasando ahora. Ah, vale, és una cosa del verb, però no hi ha cap preposició aquí que diga no. La persona que mira va davant i la que és mirada, la cosa que és mirada va darrere. Vale. I l'última cosa el verb. Molt bé. Vale, por lo tanto, portem ja diverses llengües que és molt important l'ordre, perquè si no fos per l'ordre no s'entendrien. Ho veieu? El català és una, ara el bengalí és una altra, i l'anglès sí que s'entendria, però és obligatori posar un ordre, Sí. no? I el castellà, Nicole, com hem quedat el castellà que diferenciava? El castellà tu ho pots posar al principi, però pots no posar al principi. Què era important al castellà per diferenciar la preposició? Vale. Digues. No, a la Vero. L'ordre. L'ordre. Explícalo, lo que tú piensas. Que en la primera frase el pollo està abans perquè és el que mira el nen. I a la segona, l'ull que és nen està abans. Xiao, hai, han, xian, xi. I això és el verb. Mira. Molt bé. I a la segona frase és el mateix, però només canvien les paraules. Petit nen i petit pollastre. Vol dir que canvia l'ordre. Sí. A quina llengua s'assembla, doncs, el xinès? El català. Al català, molt bé. Sí, sí.